Bon dia, soc la Xènia Diaconova, escric poesia, tradueixo i faig crítica literària. Acabo de publicar al Cal·lígraf aquest llibre que es diu Apunts de literatura russa i un afegit polonès. Vet aquí com comença un dels articles. Quan vaig entrevistar el poeta Mark Strand l'any 2012 i li vaig preguntar per les seves lectures més recents, em va parlar entusiasmat del primer amor d'Ivan Turgenev. Li havia quedat gravada una escena en què un home donava un cop de fuet al braç d'una noia i aquesta es feia un petó al braç ferit. Això és tan commovedor, em deia Strand, i jo estava francament perplexa. Era commovedor la paraula? Vaig decidir que buscaria el llibre l'endemà mateix i ho sabria. Us convido a llegir aquest llibre i els articles d'aquest llibre per saber com acaba aquesta història i també, sobretot, per si us interessa la literatura russa des dels inicis, des del segle XIX, fins als nostres dies i també, si voleu descobrir, alguns autors polonesos que podem llegir traduïts al català o al castellà.